Abaixa, nene, el pare no vol, es trenca un perol, abaixa un poquet. Aquí, si el rei vol hormones, si vols. Hormones, no, nen. Fa 300 que els divorts retenen els nostres reis, ignorant fins a quin punt arribem a passar d'ells. Però si insisteixen gaire en aquesta possessió, els demostrarem nostra deliritat total rodó. Nena, t'estimo, nena, ets molt bonica. Si tu em volguessis, jo molt feliç seria. En Mustafat, tot enamorat, als 4 dies ja parlava català. Nena, t'estimo, nena, ets molt bonica. Si tu em volguessis, jo molt feliç seria. Nena, t'estimo, nena, ets molt bonica. Si tu em volguessis, jo molt feliç seria.